mantén de posesió via sense de xiu. En los 83.000 famosos euros de caixa, que bueno, quan vam entrar nosaltres, han acabat d'anar fent sumes i mos van quedar coses, se devien 280.000 euros, van calcular, més els crèdits que havien acumulats. Fins aquí és el que vam poder aclarir. Quan el secretari va marxar, perquè jo li vaig demanar uns documents que no vols veure que arribar mai. Se devien diners a los sonsabidos, contratistas, logassa, aparellador, morelló, que encara se li deuen. Estem parlant de coses que es van fer amb l'antic equip de govern, de subministres, electricistes, un electricista que és del poble, a l'olegari, l'osolar del consultori, no se li deia pagar per Ismael. Se devien diners a Fraccini, molt curiós de Fraccini, per cert. Demanava uns diners de 20 no sé quants mil euros, clar, t'estic dient el que ens vam trobar, no pots imaginar el que ens va costar aclarir-ho. Diu que, bueno, la Mònica va venir tant i hi ha de 1.000 euros, però a l'acte del 13 d'octubre de 2005 se li va preguntar al regidor de festes del Julián que què se li diria al Fraccini, i va dir que se li pagava directament, que l'únic que se li diria era el cine de Discomòbil. Ens vam trobar pals agafades, cales rodes, per tots costats, sobretot els teus companys. Ho dic de tu perquè no estaràs. No, si ho volíem per arribar, ho mirem. No, no, no t'he fet. Si vols ho mirem, jo no t'he de fer rodes. Si que vulguem presentar-me les actes que les tinc aquí. Si vols no t'he de fer rodes. El dia que tinguéssim la comissió de comptes, que era. Vas preguntar que han fet, bueno, que han fet el que volen dir, ho he explicat abans, la situació és més que angoixant. Han retallat tot el que han pogut, sí, i hauríem de retallar més, sí, però cada vegada que intentem retallar o pujar mínimament 3 euros la contribució rústica, us poseu com a motos, o sigui, que potser és el vostre paper i ja està bé, aneu-lo fent. Què han fet? Canvia completament el sistema de la mola de festes. Abans les festes tenien sobre els 60.000 euros de dèficit, però 60.000. Què han fet? Bé, ja no ho explico perquè ja el que fem a festes ja ho sabeu. El tema de reduir el consum de llum, que també ho diu el vostre bolet tan bonic. Bé, realment volen reduir el consum, volen canviar tot el sistema d'anomenat a l'estat de consum. El que passa és que només us ho subvencionen al 60% i no podem fer front des de l'Ajuntament al 40%. Sí que ho volem fer, però no podem. No podem, perquè tenim. Perquè tenim tot això que t'estic dient detrás amuntonat. Què han fet més? Doncs bé, intentem que tothom pagui, tothom. Perquè abans només pagarem uns quants. Llicències d'obres, bàscula, només pagarem uns quants. I ara inclús ara n'hi ha alguns que es molesten, que els toca pagar el que els demanem, que és el que paguem tots. Jo vaig fer obres i vaig pagar 3.200 euros. I algú es molesta perquè li han dit que ha de pagar el permís d'obres, però bé, un problema de dir. Què han fet més? Doncs bé, el tema de les cables. Ens hi hem trencat el cap. Perquè si abans se recaptaven 20.000 euros, ara recaptem sobre els 39.000. Això vol dir molta feina, perquè no ve ningú aquí, en 39.000 euros i tot. Això vol dir una negociació de dies i mesos. I de buscar gent. I què fem més? Doncs, encara que vosaltres us ho poséssiu així aquí i us ho emprenguéssiu a mal, això que fem de la cooperativa, no era res personal, per molt que ho dic, i ho vaig encampant, escampant per ell, no era res personal. Senzillament que l'Ajuntament de Pau Hostil ha llogat un local i té uns ingressos per allò, que per cert, en un acte d'un ple també consta que el secretari i l'alcalde van dir que sí que es cobrava d'allò. També consta d'un acte, també t'ho buscaré. Encabat, no sé què vols que t'aclarisca més, o què vols que parlessin, ara en tot cas podeu parlar altres. Però no em tornes a dir que no dieu mentides quan has firmat això. Bé, el col·legi està en les entretes també. Entenc el que és. Per què no digueu mentides? Jo no entenc res més. Només t'he fet un petit resum d'aquí a tots els articles. Està, jo crec que està fet fora de context. Però aquí jo ho he fet fora de context. Sí. Per què? Per què? Hem d'entendre que, bueno, hi vaig... Van fer estar bé. Va ser molt bé. Quan hi vaig encapçalar, bueno, aquí se recopilen totes les idees i a ningú se li diu que... Idees? Mentides? Bueno, entrarem a la discussió. No, no, sí, no, mentides és mostrable, eh?
tot el que t'he dit, no t'he dit res, que no et puc demostrar, no m'agradaria molt i prou. Jo aquí sempre he dit que nosaltres tenim ganes de fer coses i si vols la dimarts, que dius que ja estàs, jo és que... Te prenc la paraula, Gerard, perquè els teus companys van estar 8 mesos a oferiment nostre, per a dir-nos que si no tenien una cartera en exclusiva, 8 mesos, també consta les actes, que si no tenien una cartera en exclusiva no volien treballar. Llavors jo el que vull saber, t'ho dic en sèrio, si tu vols treballar, a ells no els ho dic, si tu vols treballar, per mi fantàstic. Jo sempre m'he prestat del primer moment i abans t'ho havia dit, si vols passar un dimarts per la tarda i bueno, doncs el que faig a falta. Jo tinc un dubte. Jo que no estic, jo que no estic. Jo tinc un dubte. Si no, no estaria. No, que sí, jo tinc un dubte, Gerard, què t'han explicat els teus companys de tot això que t'he dit? Bueno, pregunto, o si m'he deixat de tot el que t'he dit jo. Jo crec que això t'ho hauríem de contestar. No, no, m'ho has de dir tu que tu el que firmes. La Júlia, com a cap del nostre grup, és responsable de tot el que diem. Ja m'ho guardem molt i prou amb altres, que dir res que li puc molestar. Quan una persona entra en un puesto, sempre entra, o almenys jo, amb bona voluntat, amb ganes, i sempre mirar d'aquí cap avall. Sí. I no dic que d'aquí cap a Palestina ni ben, malament, és el que hi ha, no? Però jo et pregunto només això, perquè jo he de saber si hem de treballar, si hem de treballar, jo he de saber, quin nivell de confiança tinc que posar en tu. Jo tot és el que digues tu, què sabies tu d'això? Si n'eres sabedor o no? Això, si tu em vols donar confiança, això es guanya a poc a poc, vull dir que no. Bueno, què he acabat mirant? Bueno, de moment, si tornem a repartir el paper, com el metge que ara tu sí que ja estàs, de mentides tu no poses, perquè tu és el que els tens. Me dius que això ho fem vosaltres, llavors que no, abans que sí, no l'he aclarit, m'és igual. T'he preguntat en quina hora i quin dia havien fet una reunió, la de Merak, i jo havia dit que Pau se quedava sense metge, i això sí que estàs tu. Vigileu, perquè hem de ser els responsables, estem aquí davant d'un poble, aquest poble se'n fia de nosaltres, i li hem de donar confiança per a qui se'n fio, i d'aquestes maneres no. Per favor, és la demanda, no. Jo t'he demanat que vagis a demanar a la delegat i t'he preguntat què, això si ho has posat en este paper, que em diguessis el que havia dit, només t'he preguntat això. No he sigut capaç, perquè és una mentida, perquè el delegat això no ho ha dit, ho entens? I tu saps que no ho ha dit, que és molt fort. Primer me'l havia dit que el signava amb altres. Es parla de vots molt concretament, si tu ho permets, que repartis aquest paper, que m'has dit aquí, que sí, que l'has canviat un altre, i ara em dius que no ho saps perquè tu no sé què, les coses així no s'hi va haver. Ara jugo, ara jugo. Això és molt més sèrio, eh? Jo també siguen opinions. No, opinions no. Estem parlant d'un paper demanant signatures perquè el metge de Paüls, que sí que és una cosa sèria, se'n va. La plaça del metge és sèria, ell és sèrio i nosaltres som sèrios. Jo crec que tot que són opinions... No són opinions. No parlo d'opinions, parlo d'un paper. Però tu penses... Concret, físic. Jo parlo per mi ara. Tu penses que jo vull que se'n va al metge? Que tu penses que jo vull? Jo soc funcionari. No, esteu molt provats que sou... Però si no es pot fer res, Gerard, jo soc funcionari i no t'expliques que saps com funciona el funcionari. Saps com val la pena, este? Sí. Doncs no t'ho explico ja. És que no es pot fer res. No es pot fer res. A vegades val més... No ho sé, s'ha de provar tots els camins. Quins camins? Doncs bueno, s'ha d'anar per l'aneste, l'altre... Però tinc que anar, si us estic dient que aneu sopar-vos... Doncs bueno, anar... Que aneu, si veu anar que aneu, és que hi hem anat, és que hem parlat 4 vegades Gerard, en el cap de sanitat, en Albert Home, 4 vegades, home... Nosaltres ja anirem. I demà tinc una altra reunió, però no en ell. Però és igual, que venen a sanitat. Escolta'm. Ho dir alguna cosa? Els guides tots hem dit els guides, tots. Uns estem emparats en el cuny de l'Ajuntament, els altres no tenim cap empat. I en 8 o 9 boletins d'aquests que han fet que portes per aquí, Enric. Que vosaltres, en 8 o 9 boletins, us trobo segons tu si us han mentit, és un 8 o 10. Ara sí que veig, ara sí que veig que hem fet una cosa ben feta. Perquè si us mostrava si us han mentides, i les que s'acaben a dir de mentides a tornar, eh? Mentida del maig del 2011, i només l'any ve, el camí això... I mentida... Que està dit que és nou. I mentida ho pots fer per a tu, però tu ho has dit si ho és mentida. Perquè les mentides cada un les presenten d'alguna manera. Que llegiu les actes. Que llegiu les actes. El del delegat del govern que dieu és vergonyós. És vergonyós. Què? Per a tu? Ho deus ser? No, no, és vergonyós el que dieu. Per a tu? Que el... El delegat del govern de les Terres de l'Ebre, que va dir ella, que espera que ho trobo.
També va dir que l'anterior delegat del govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre no els havia ajudat gens. Sempre hem dit que és l'únic que ens va ajudar. Si algú mos va, no ens va ajudar i ens va portejar, i es pot ser constant acte, van ser el senyor Espanya i el senyor de Sanitat d'abans. Això sí que ens van portejar tant com vulgui. Però el delegat no, el delegat ens tractava. Lluís Salvador. Però Lluís Salvador, que aquí diu que, aquí dieu que no ens va ajudar. Que va dir que no, per favor, home, va. Mai ho hem dit. Per favor. Al contrari. Val. Esteu més amunt de la veritat, no, amunt de la veritat. No, no, però farem molt jo, jo ja no m'hi poso perquè ja sé com és, el que em preocupa és ell. Farem molt contenta. Jo tampoc m'hi poso perquè també ho sap.